responsables, de dones governs que prenen decisions en moments difícils, com són aquests, i que es posen d'acord, com no podia ser d'altra manera, com van visualitzar-ho aquest divendres passat amb l'aprovació del decret llei que solucionava el problema de sequera que pateix Catalunya. I que, a més, ha estat una solució que és l'única que des del punt de vista tècnic tothom ha recomanat. Per tant, precisament perquè estem davant de governs responsables, que en situacions excepcionals i difícils prenen decisions, encara que pot ser que no puguin ser enteses i s'han d'explicar, perquè si s'expliquen, evidentment, s'entén, prenen decisions i són capaços de posar-se d'acord. No només els dos governs que tenen competències sobre aquestes qüestions, sinó també, com vam poder veure aquest dissabte passat, totes les comunitats autònomes, en la conferència que hi va haver-hi, comunitats autònomes del Ministeri de Medi Ambient, van donar suport per unanimitat a la proposta que presentava el Ministeri, el Govern de l'Estat, de comú acord amb el de la Generalitat de Catalunya. Jo crec que això val la pena destacar-ho, perquè, com us deia, estem parlant de decisions importants, de decisions que solucionen un problema concret i decisions que són òbvies des del punt de vista tècnic i des del punt de vista del que han de fer els governs públics, els governs responsables envers els seus ciutadans. Quan les coses es poden damunt de la taula, quan les coses es discuteixen i s'expliquen bé, tots hi donen suport. El que no sabem exactament què és el que pensa en tot aquest afer són els responsables de Convergència i Unió. Perquè en tota aquesta qüestió, l'única solució que Convergència ha estat capaç de posar sobre la taula, un partit que ha estat 23 anys governant la Generalitat de Catalunya i que algun dia o altre, esperem que sigui més tard que aviat, haurà de tenir responsabilitats de govern, l'única solució que un partit que ha tingut aquestes responsabilitats ha sabut posar damunt de la taula ha estat la del trasbassament del Rany. Una cosa que és impossible des del punt de vista conjuntural, des del punt de vista de la temporalitat, del moment, de la urgència, però que sí que fa una cosa clara, que és veure que en aquest sentit Convergència és coherent amb la seva política transgressista. Convergència va donar suport al Partit Popular en l'aprovació del Pla Hidrològic Nacional, va fer-ho quan no hi havia cap necessitat des del punt de vista polític i des del punt de vista de l'aritmètica parlamentària, amb una majoria absoluta del senyor Aznar, va fer-ho per enviar aigua de Catalunya fora de la nostra comunitat autònoma, a un valor de més de 1.000 hectòmetres cúbics, i ara, amb una incapacitat absoluta d'oferir solucions puntuals a una necessitat d'aigua de boca a conciutadans de Catalunya, torna a recuperar la política transvasista, que és la política del Rany.